Hola, veig que has pujat amb mi a la bici, que sí? Sí, home, sí, jo estic encantat que estiguis aquí. Mira la Torre Akbar. Sí, estic fent temps per entrar als encants de dissabte. Escolta, últim dissabte de maig, un dia brumós, calitxa, amb calitxa, aquesta boira que entra encara de primavera, uns metres dins costa, i bona temperatura, fa, ja dic, una mica de xafogó, bé. L'avinguda cap aquí més que correcta, i jo ara, tu te'n recordes d'aquesta pel·lícula russa, de Russian Ark, no sé si era russa, crec que sí, que era una pel·li feta amb un únic pla seqüència. Jo la vaig veure al Festival de Sitges entre els anys 2000 o 2004, no me'n recordo exactament, saps? Tinc referències perquè feia una feina i va ser aquí. Pues jo t'he fet el mateix, ho veus? Que des de que hem començat a parlar és un únic pla seqüència, amb la Torre Akbar aquí fixada, ho veus? Veus, únicament per això ja t'ha valgut la pena vindre aquí, veus? Ja has vist cinema. Mira, un mallot groc, l'has vist, que acaba de passar. És que es veu que el Tour de França passarà per aquí la setmana que ve, una cosa així, el 6 de, no sé si el 6 de juny o de juliol, que ara no me'n recordo quan és el Tour. Bé, queda poc. Jo vindré? No, perquè estaré anant amb la bici, clar, perquè els professionals de veritat anem saps, no, aquests haurien, el que hauria de fer el Tour de France, saps, és vindre'm a veure'm a mi, saps, no jo a ells, no, és a l'inrevés. Anem a veure l'Òscar aquí al camí d'aquest que ho fa molt bé, home, aquest ho fa molt bé, encara continua amb el pla seqüència, no t'has adonat, no? És que te'm despistes. Mira, veus? Això significa la frondositat humana, veus? Representada amb la via lliure del ninot dels semàfors. Això ens farà lliures, la natura, saps? Que ni supositoris ni hòsties. La natura. Això és un cant saps? A mirar a la natura i no a les construccions humanes, saps? Que això de portar el Tour aquí, això és una construcció humana. No cal que passi per aquí. Queda't a casa i vés a voltar per casa teva, que és el que faig jo. Jo volto per casa meva. Ara bé, jo ara m'he anat al Japó. Jo dic A i després faig B. Veus, això és Japó ja. Jo, sense sortir de Barcelona, perquè estic aquí al costat dels Encants, però ara jo ja m'imagino, saps? Com que el cap se me'n va. Jo ara ja m'imagino passejant aquests jardins a la primavera del Japó, que ells ho cuiden molt, això, tiren floretes i tal, i ho cuiden molt. I veus quina catifeta t'he fet? Dic, va, que vinguin, ja que està aquí, aquesta persona tan amable, de seguir les meves feines, doncs fica-li aquí unes floretes, home, i que se sentirà bé. Veus, jo tinc aquí la saleta, que això m'ho vaig fer per si aquí podem sentar-nos i xerrar, i veus, la construcció humana és tremendo, Espera un moment. Que això és com que és en rigorós directe, doncs m'estic fent un cafè. Però jo tinc l'habilitat aquesta d'anar amb bici, poder fer cafès i tot això. Veus, l'estrella aquí, t'he fet 2 estrelles, també tot això és meu, Això és mobiliari urbà que he comprat, no me'n recordo la botiga. Jo ho fico aquí per seure aquí amb tu i xerrar. Avui no seurem, perquè he de continuar fent temps, perquè de vegades, no et passa tu, que ja que soc a sobre de la bici, aquí he de vindre, veus? Al Museu de Disseny aquest. Però jo crec que vaig entrar un cop, però ara he d'entrar un altre cop. Un dia d'aquests m'hi aproparé, però amb la família. Jo entenc que jo faig aquesta pujada com si fos una baixada. Jo estic massa entrenat. Jo m'he de desentrenar. Això és el que he de fer. És parar la màquina, perquè tant de... No és normal, home, no és normal. M'hauria de costar una mica més les pujades, saps? Que sembla que baixin tota l'estona. Mira, un altre pla brutal, dels Encants. Aquí succeeix tot, i aquestes vies del tren aquí, que no t'havies adonat que hi havia vies del tren. Jo ja t'he fet l'atretzo aquest de la poli, per si
no et portes del tot gaire bé, i allà tinc 2 o 3 més, veus, que són uns 6, t'he portat 6 i aquests que han passat són 8, perquè van de 2 en 2, ja m'ho he vist això. I jo crec que amb 8 ja et podrem dir 4 coses, si te me'n vas. És millor que et portis bé amb d'allò. Un altre sorbito, vinga. Mentre passa el tramvia. Mira què està passant aquí, veus aquest camió i aquesta grua? Bueno, primer, mira la bruma a l'edifici, no al supositori, aquí jo t'ho enfocaré, veus la boira? Que ha entrat una mica i ho fa tot molt bonic, molt fantasmagòric, Típic dia de primavera a Barcelona, ja t'ho dic. Tot i que jo te la diria que és... Veus? Mira. Ara jo et faig el pla aquí, perquè m'he tret el casc, perquè ja no em cal el casc ara. Jo sempre amb casc, Això sí que ho faig. Bueno, doncs el camió d'abans, ara et donaré una sorpresa, veus? Que passi el tramvia. Això ho he fet venir, he trucat al TMB, a la TMB, i dic, ara me convendria que passés un tramvia per aquí mentre jo enfoco els encants. I sí, diu, sí, senyor Òscar, i tot anirà molt ràpid. Tan ràpid que li ficarem un Fórmula 1 també, perquè així donarà la sensació. Dic, sí, fica-m'ho. Quant costa això? 100.000 euros. Vinga, jo te les dono. I m'ha costat 100.000 euros portar aquest Fórmula 1 aquí, perquè a tu et donarà la sensació de la fugacitat de la vida, saps? Veus? Jo et fico aquí el Fórmula 1 aquest, que ni l'enxegarem, perquè això, enxegar-lo ja em cobraven 3.000 euros més, i dic, no, sense enxegar. El pack aquest d'oferta que he comprat era o 100.000 sense enxegar o 103.000 100.000. No m'hi vulgui gastar gaire, jo. Saps? Veus la bruma aquí? Ho veus, no? Altre sorbito de cafè. Un moment. Encants de Barcelona, Fira de Bellcaire. Veus? Busca a internet què significa això. Que aquesta és la fira més vella d'Europa. Què et sembla? La tenim aquí. O és que si no prenc el cafè se'm refreda. El Teatre Nacional de Catalunya, el TNC. Veus que està aquí? Veus els encants? Ho veus, no? Doncs al costat tenim el TNC i través l'altre carrer i tenim l'auditori aquí. Veus? Tot és ben picadet. La representació humana en els encants. Després la teatral, el TNC, i després de la musiqueta. Aquest és el mateix. Vam fer una oferta de 2 per 1. Sí, home, sí, ja que... Veus la boira també? Te l'he fet venir, la boira. I li he dit, cap aquí. Perquè així llueix més. No és conya. Veus? Ja estan a punt d'obrir. Obren a 3:15 de 9, saps? Però estaran a punt. Jo ja entro, va. Efectivament, ja han entrat i ara trobarem encara parades sense muntar. Però jo ahir no vaig poder vindre, saps? Jo me vinc avui, dissabte, que ja saps que el dissabte les coses més xules ja hauran volat. No té per què. Sí, algunes sí, però hi ha coses xules per tothom. Aviam, que hi ha per aquí. Va, comencem. Això, no m'interessa pas. Aquest, que és llarg aquest, és un guàrdia de London Terry, i aquell també, el guàrdia real, al darrere. No m'interessen pas. Aviam. Deixa'm mirar per aquí. Canvio aquí. Jo tinc la intuïció que avui sortirà alguna coseta, perquè sempre, si vens sense pressa, que és el meu cas... Mira, el Fórmula 1, veus? T'he ficat un Fórmula 1 aquí, mateix preu, diu, doncs ara, què no et quedaria bé un aquí a sobre? No, li falten les 2 rodes del... Dic, igual, porta-m'ho. Això m'ho van fer gratis, perquè, clar, els he donat 100.000. Doncs m'han fet d'allò, ara el TMB no, el TMB és a part. Veus? Grandes autores. Això està a de revés. Tu creus que m'escarrejaré a ficar-lo al dret? No, senyor. Perquè torno a no portar la motxilla adient per agafar LPs. Saps? S'esgarrarien. No és... Veus el solete, que malgrat la boira, és aquest sol tan agraït de matí? Mira, un moto amb sidecar. Home, és ben maca aquesta moto.
peça, no és d'aquestes que semblen, que no m'agraden gens. Els basars hi ha d'aquest tipus de moda, no m'agraden gens, però aquesta semblava que ve d'endarrere, saps? Deixa'm mirar. Aquí, aviam, uns rellotgets, aviam, i aquest, això d'aquí, mira el papa, aquell bust del papa, això, ostres, com pesa, això és un corredor, no, sembla, o vés a saber, pesa massa i no m'agrada gens aquesta figura. Això és uns 600 de la Mauritz, la Mui va fer aquests 600 i després va, per aquí, per Barcelona, corren 2 o 3 d'aquests grocs de la Mauritz, saps? I ara tothom anem amb pantaló curt ja, Pandilles, pantaló curt, això què és? Aquests ninos i nines, aquest té el peu trinxat, el té aquí. Se li ha separat del cos, tu. Aviam. Aquesta figura, això devia anar pegat a algun lloc, no? Això és un gosset, petit, o aquest gosset és petit, que no sé si és un gos o un gat, però ben petit. Mireu, a mi m'agrada molt veure això, aquí aquesta estesa que tot combina amb tot. Mira, clauers del Barça de fa un temps, Sí. Aquí cotxets, i la verge de no sé què, un camell de porcellana. Mira aquesta peça, és, tipus lladró. Ostres, aquest gatet de la sort, un signe, quins materials més diferents, Ostres, noi. Aviam què hi ha per aquí. Hi ha una gossa que ronca, per aquí a la vora, ja t'ho dic. Això, d'allò de roba, més bosses i no sé què, i bolsos i bosses. Veus que aquí encara no han obert, no han destapat? Això és molt bonic també de veure. Vinga, a destapar, noi. M'ho doblegues i després passo. Veus? Mira, veus, ho fiquen a terra i ho despleguen, ho pleguen, perdó. I aquí què tenim? Aquí, aquestes figures no m'interessen, aquestes figures. Pas per res. Sempre que dic pas per res, sempre penso en els pas per tu, de les pintures, dels quadres, saps? De les emmarcacions. Pas per tu, pas per res. Mira aquesta baldossa, que està guapa. És guapa, aquesta? És un velé, bergantí. I al fons uns quadrets i no ho sé què hi ha aquí. Aquí, mira, veus, aquests de tant en tant me'ls trobo, aquestes. Són curioses, aquestes peces són maques, aquestes de la tele, no? El Telerín, no? Mira aquest rellotge és Balai, tu, no t'ho perdis, m'agradaria comprar-ho, aquest rellotge, no el compraré perquè, però deu ser ho regalarien o a treballadors, o vés a saber aquest rellotge Balai, me l'hauria d'agafar aquest, però no ho faré perquè estic pendent de comprar-me un rellotget que ja el tinc en ment, saps? Que l'estic estudiant i ara me'l compraré. I aviam, veus? Tothom de pantaló curt, que els que venen no, pantaló llarg. Però nosaltres pantaló curt. Bueno, jo porto el culot, el mallot aquest, mira, un 131, després no me'n recordo que és tan, no sé si un Talbot un 1200 d'aquests, no? Semblava un 1200, un Seat 1200, aquests tan esportivets, però eren una mica macarres, saps? El concepte macarra t'agrada o no? Estàs d'acord que es pot aplicar encara el concepte aquest de macarra? Podríem parlar de macarrisme? Sí? Tu ets una mica macarra? Sí, no? Sí, home, sí. Sí, dona, sí. Tu ets si no estaries aquí, home. Tu has de tindre una retirada macarreta, tu. Ja tu, però si no estaries aquí. Què és això, veus? No et sembla molt macarra aquest osset? No seria el terme macarra, oi? Ara m'agrada no parar de dir macarra. Veus? Una altra fórmula, què et sembla? Avui ja t'ho dic, que aquest sí que he pagat 5 euros més. A l'ull de Turquia, aquí he vist. Aquell ull turc, no? No és l'ull turc? Sí, home, sí.
O potser no. Mira, veus, aquest quadre per mon germà. Pues és guapo aquest quadre, Veus? M'agrada molt l'equilibri d'aquesta peça. És una pintura molt equilibrada molt respectuosa amb la veritat. Un porc de veritat. Veus? Tu sempre has d'anar intentant anar, O, mira aquest clauer de l'ESO. Calla, que demanaré. Ostres, que són bonics. Oh! Calla, que vaig a demanar preu. Aviam. Mira. Es de plata. Dale, precio. Pero solo me interesan los muñequitos. Si quieres lo puedo sacar, si te interesa. Dame 10. No, es que son los muñequitos, es igual, te lo dejo ahí. En realidad me ha hecho gracia, no. Es de Francia, eso es Sí, es de la ESO, sí. Es igual, déjalo. No puedo bien. No. He pensado en mucho menos. Es que para mí son 3. Véndelo tú. Que es, así es. No me digas no, por favor. Primera venta esto, pero también 5. No puedo 5. Muchas gracias. No puedo. Pues clar que sí que el noi ha de demanar el que vulgui, però en realitat és que jo no em cal això, no ho necessito, però ja has vist que no. Tu, plata és plata. Dic, ja, però a mi la plata no són els muñecos, que vull, els ninos, saps? No em cal aquestes dues nines de l'ESO. Que, per cert, si fos dilluns avui, després d'aquest dissabte, que ara estic en rigorós present i directe en els encants, he de canviar les dues rodes del davant a la furgo, tu. He demanat preu i unes coreanes que he d'alinear la direcció del davant també. Tu et pots creure que, malgrat... són uns 50 i pico d'euros cada roda, però amb mà d'obra, amb no sé què, amb l'assegurança, amb no sé quantos, amb el nitrogen, amb no sé què, i amb no sé quantos, puja tot, alinear-les, que són 25 euros únicament, alinear-ho. Bueno, total, 250 nyaps que em cobraran, Ostres, noi, que és car. Oh, quina mandra de rodar, Veus? Per això vaig en bici, perquè aquesta la pots portar ja al límit, que no, si et peta, saps? Perquè tampoc passa res. Amb el cotxe no te la pots jugar, així que ho canviaré, saps? Ara, si puc obrir un crowdfunding d'aquests, si vols contribuir, jo content. Podries pagar una roda, per exemple, que són 125, posem. Però no, a mi aquestes bromes no m'agraden, Jo quan veig vídeos que fan aquestes tonteries, jo apago el vídeo. I ara no m'he agradat, saps? Vale, no m'ha agradat. Ara no, aquesta broma no. Mira, quadres per mon germà. Aviam, deixa'm que abans... Què és això? Veus aquest del fons? Aquest dos... Mira, aquest no té gaire cosa, però... Aquest no té gaire... però l'altre aquí de l'esquerra sí, veus? No l'enfocaré gaire perquè es quedi amb les ganes, que sempre bé, perquè tampoc el comprarem, saps? I ara ja, si el volgués ja a misses dites ja. Així que, això què és? Hosti, quin desantural, aquí. I per aquí què? Escolta, no compraré res avui? Home, portem 15 minuts o 20. Encara acabo d'arribar, deixa'm una mica. No apretis tant. Oh, no m'apretis. Home, això què és? Jocs del passat. Veus? Jo tindria una botiga de jocs del passat. Totes les capses li faltarien peces. A mi m'agradaria aquest concepte de jocs que no pots jugar, saps? Això m'agradaria. Siguin per mirar. Mira, aquí una... Ostres, has vist, no? Aquí jo he vist una llauna de benzina, que és dels jeeps, aquí. Tira cap endarrere el vídeo, si ho vols veure. Però jo ara ja estic enfilant cap a un altre cantó. Aviam, què hi ha per aquí? Aquí... Què és això? Daus de pòquer. La capsa no em diguis que no és mona, És maca, aquesta capsa. No ho necessito, no demanaré ni preu, però maca ho és, sí.
No notes que avui jo no estic fi? No em sento... Mira aquest escut. No em sento amb aquesta xispa natural que és el meu tret característic. No ho notes, tu? Que estic com baix de to. Avui vinc baix de to. Estic content, perquè estic molt content, jo. Però hi ha aquesta narració... Mira, 100 peles. Ostres, jo els he fet anar al fai aquest, l'he fet anar, mare de Déu, a lo loco. Clar, perquè els que no teníem calés, molts calés, saps? Fèiem anar aquests, no, i més petits. Però bueno, doncs això que et deia de, ostres, quants ninos tu aquí. Veus? Són molt grans, Aquest m'agrada, veus? Aquest és el que més m'agrada. Però no l'agafaré perquè no... És massa gran. Per mi, ja vaig fer l'estudi d'aquesta... Mira el camió aquest, el tràiler Renault. La tractora m'agrada, el camió, pròpiament dit, no el remolc, el camió m'agrada. Què hi ha per aquí? Mira, insectes... Tothom vinga, ja d'estiu. Anem d'estiu, Oh, és que ja queda poc, per començar estiu. Diuen que a l'estiu meteorològic és de juny, juliol i agost. Estic d'acord. El setembre fa calor, però ja és una altra cosa, ja no estàs a l'estiu. Ens hem equivocat dient que l'estiu comença el 21, que és tal, que deixa't d'equinocis i de solsticis. No, és quan fa calor, quan no fa calor. Vull dir, aquella manera, saps? I la llum té molt a veure. Què hi ha aquí? Un plat, un peix, uns cromos, veus? No t'ho miraré més, aquests cromos. Perquè jo, si entro als cromos, jo em tornaria boig. Perquè, a més, sempre voldria els mateixos. I si el Sotil, el Neskens, el Cruyff, el Marcial, el Reixac, el Rifé, el Torre, el Migueli, l'Asensi, el Martí Filosí, el Sadurní i aquests, saps? I potser més cap aquí l'Estoi, com el Guardiol, saps? Aquests. I m'agraden molt aquestes peces, però molt, no demanaré preu perquè... No, ja t'ho he dit algun cop, jo m'he de guardar, saps? Si demanes preu t'engresques i dius, va, ai, com m'emporto. No, són peces molt boniques, ho dic de debò. Són peces molt boniques i aquesta Renault que són 6 són molt bonics aquests, no sé què són, veus? De vegades m'agradaria ser dels llocs que representen les figures per saber una mica més, per tindre una mica més de saps? I no en tinc. Què és això? Mira que bonic aquest os. És un os polar, amb aigua polar, sembla que sigui un gel, però és un vidre molt transparent. Està ben feta l'escultureta aquesta, M'ha agradat. Això que veig uns cotxes, no ho miraré, Aviam, què hi ha per aquí? Veus el sol, Com... El sol és un article més, és un venedor, el sol. El sol actua de venedor aquí, perquè els brillitos fa que tot sigui més. Et puja uns euros aquí el sol, saps? Això ho saben ells, punyeteros. Es fiquen aquí al sol, saps? O després a l'estiu no sé si resta una mica de caler, però ara que encara, saps? Mira quin brill li dona. Què és això? És un dinosaure d'aquests de les sales. Què és això? Una altra fórmula d'autobús, John Player Special. Jo fumava abans, quan era un nen. Venien aquests paquets que jo agafava al bar, a la cantonada de Casa allà al Poble Sec. Cuidao aquí. Un moment. Estic veient coses. Disculpa, amigo. Estas dos figuritas, esta por un lado y esta, que 8 y 10. vale, me lo pienso, ¿vale? 15 juntos. Está bien.
Me lo voy a pensar, porque ahora es un poquito demasiado. Gracias igual, ¿eh? 14, que está bien. ¿Cómo? 14. Déjamelo pensar. Muchas gracias. Te pagaré 10, es lo último. Es que 10 que está bien. Está buen precio. déjamelo pensar. Lo pienso. Pero mira, tengo que inventar esto. Eso porque quiero hacerte un negocio. Bueno, a pensar esto es. Gràcies. Oh, deixa-m'ho que m'ho pensi, perquè ara t'explicaré. La figura del lluitador, perquè té... És que últimament lo mexicà, saps, m'està cridant l'atenció. És molt bonic, crec que és una gent que ho fa molt bé, saps? Sempre has de mirar la gent que ho fa bé, saps? I ells ho fan molt bé, és molt maco. Això no veus? I l'altre és que per mi és un ciclista, jo sóc ciclista, i no et sembla bonic que jo agafés a un ciclista però que no porta la bicicleta, que és bonic això, perquè un és ciclista independentment de si porta bici o no, saps? És una manera de ser, una manera d'estar, una manera de pensar, una manera de sentir-se, saps? I jo sóc ciclista, i si aquesta peça ja m'ho miraré bé, perquè ara ha començat per 18 els dos, vale? I ara m'ho ha deixat a 10, ara està reposant a 10. Jo després ara m'ho he de pensar i després baixaré i abans de marxar li diré, escolta, què fem? 7 estaria bé, no? 6 o 7, i ja me'ls enduc. I jo el ciclista, sobretot el ciclista, ho tindria en un lloc preferent, tipus altar, vale? Jo aniria allà, hombre, oh Déu ciclista, que tu tot ho saps. Què fem avui? Pues, què fer? Jo no sé, tu què em preguntes? Tu no siguis idiota i ves, tira, passa cap allà, ni miris. Pues jo vull un Déu així, saps? A mi m'encantaria tenir un Déu una mica... que no estigués per orgues, saps? Que passa cap allà, home, deixa'm en pau. Tant demanar, home. Busca't la vida, home. Busca't la vida, agafa la bici o vés a Pastafanc, el que tu vulguis. Deixa'm en pau. Doncs jo, aquest, creu-me que ho tindré, si ho arribo a comprar, que no ho sé, ho tindré en un lloc preferencial molt amagat, això sí, perquè la meva dona no em deixarà, jo ho tinc clar, Això, mira, aquests ninos vaig agafar un, jo pensava que era una cosa rara, excepcional, única, i aquí hi ha 27.000. Aquest me l'han donat. Un moment, aquest me l'han donat, aquesta. لا وريني ولو ذاك لا قلت لك ودي درهم بغيت تديهم جيت تسليها سي درهم نقول Hola. Mira, por estas dos pequeñitas Dame ese. se me va. Por 3 me lo llevo. 5 no puedo. Esta no es nada. Este vale solo 2 euros. El otro 300. Dame 4, venga. Por la manera. Te doy 3. ¿No quieres 3? Vale, gracias igual. Yo quiero más. ¿Y tú? Es verdad. 3, amigo. Muchas gracias, hombre. Sí, home, 3 és un preu just. Jo penso que 3 és preu just. Mira què està passant aquí. Què és això? Aquesta gandula està bé, Què és això? Aviam. Pues sí, he agafat aquestes dues figuretes, que una és per mon germà, perquè crec que és un extraterrestre. Mira aquesta.
Por uno, amigo, sí. Uno no. Ese, pues si va 10, puede dejar uno, porque por uno, amigo, es que vendemos por 3 cada uno. Venga, 1,50. Me parece bien. Ostres, tu, 1,50. Bueno, ja has vist, no? És com una mena de pingüí. Ole, gràcies. Aviam, que, ostres, quantes coses en un moment, eh? Vale, doncs et deia, les dues anteriors, 3 euros, que una, mira, aquest és guapo. Una és per mon germà, un marcianet d'aquests, i l'altre, el pingüí aquest amb llibre, i l'altre la noieta de la cartera, vale. El pingüí, 1,50, ja ho has vist. I les altres dues, 3 euritos. Doncs pues vale, venga. Veus, aquesta escultura m'agrada, però no té ni llibre ni res, és un mecànic, saps? Tot, ara ja tot apunta a lo de les rodes que he de canviar, saps? Vale, doncs ho canviaré, la mar de bé, home. O sigui, ja tinc el ciclista i el lluitador mexicà que després he de passar, i després tinc el marcianito aquest, i la noia de la cartera. I per altra banda que tinc no me'n recordo, és igual, tinc el que has vist, jo què sé. Doncs tinc algunes coses que estan bé, veus? Bueno, no, el pingüí del llibre, que tinc un llibre aquí a la panxeta, és molt maca aquesta peça, perquè va directe a la cole. La de la cartera també, a la col·lecció de PVCs amb llibre, vull dir, bé, no? I després te'n recordes que l'altre dia, ma filla no em vol donar el llibre aquest de l'Stangen Think, del No Think Hill. No faig broma, no em surt el nom. No sé què, Things. No sé què Things. I ja té una figureta d'un llibre i no me la vol donar. Ja jo estic buscant, aviam si la trobo per aquí, saps? No ho sé. Però jo estic convençut que ja sortirà. El dia que... Quan hagi de sortir, sortirà. Vull dir, això... Jo ara podria estar aquí buscant 3 hores i d'allò, saps? Però jo vinc aquí, veus, són d'aquests, veus? I el d'allò. I sí, ja... Tu, el d'allò, és un proverbi d'allò que ja proveirà, saps? Això sí que... Veus, ja ho tinc, ha sortit aquí, és aquest, ves, és aquest, li deixaré el seu a ma filla i aquest me l'enduc. Veus què acaba de passar? Això sembla guionat, eh? Oh, com s'alineen els sastres, eh? Els sastres ara es veu que passaven per aquí, saps? Tots aquí. Deixa'm preguntar, va. Mira, és tu, eh? 50 cèntims. Vinga. Veus, aquest noi sempre es porta de manera exquisida amb mi, 50 cèntims, i ja tinc la figureta aquesta que la volia, veus? I molt bé, tu, molt content, perquè així li podré dir a ma filla, mira, ja tinc la figureta aquesta també, saps? Ara el Tamagotchi em reclama, jo no faré res amb el Tamagotchi, ha fet uri, s'haurà cagat, veus? Jo en rigorós directe i se m'ha cagat el Tamagotchi aquí en directe. Doncs no aniré al lavabo, tu, esperaré que ma filla es faci càrrec del Tamagotchi aquest, perquè, home, no puc ser l'encarregat de la gossa, del Tamagotchi, de fer no pot ser. Em reboto, saps? Vinga. Aquesta parada també a mi m'agrada bastant, veus? I també em sento ben tractat també aquí, veus? De fet, els encants em tracta molt bé, Tots els nanos i nanes són molt macos amb mi, ja veus. Aquí té molt de gènere, eh? El que passa és que no miraré gaire avui perquè estan aquestes noies al davant i tampoc vull destorbar, saps? Ja, ara d'aquí poc ja baixaré al pati de subhastes i aviam què faig amb el ciclista i amb el lluitador mexicà. Recordo 10 euros, pujàvem de 18, sortíem de 18, ho he baixat a 10, aviam què passarà. No crec que baixi molt més, perquè ja 10 m'ha dit, si no recordo mal, el preu final. 10 és el preu final. Bueno, jo ho intentaré una mica més i si no, pel meu altar estarà molt bé amb el ciclista. D'allò, m'ensenyarà moltes coses a mi aquest nino, ja t'ho dic. Ara, sí, vinga, jo baixo, ara baixaré per aquí, va. T'estalvio la baixada o què? Bé, baixa amb ascensor, tu. O no? Em vols acompanyar? Vale, doncs acompanya'm, sí, total.
és baixar, vull dir, baixar no cansa, pujar tampoc, home, tampoc. Tu has de mirar així, no cansa, veus? Hi ha ambientillo ja, aquí, a poc es va ambientant això. Vinga, aviam, què farem ara, va? Vaig ja directe, no, o què? Sí, ara aniré directe, va, a la transacció aquesta, al negoci, vinga. El negoci que per mi no és negoci, és oci, és divertiment. Vinga, aviam què passarà, Tens curiositat o què? Me l'agafaré o no? Probablement, no se sap. No se sap. Veus aquest que maco que va, vestit? Clar que sí, de baloncestista, de basquetboliano. Vinga, aviam. Hola, por 7 sí que me los llevo. Yo pido de 18. Me dijiste 10. Me has dejado con 10. Como has dicho el último, es el último. No puedo que quedarte algo más. Lo siento. ¿Me las dejas mirar? Es que... ¿Sabes qué pasa? Que no... Ostras, es que me parece que es mucho, tío. No, son antiguos, ¿no? Sí, aquí 26 euros que cuesta. Yo te dejo este precio por la mañana para abrirnos una... El promedio de 20 euros. Diez, 7, 8. Me parece que 8 y medio sí. 8 y medio sí. Ahí usted. Mira, que voy a tratarte bien. A 9 ya está, como has regalado. Venga, hecho. A 9. Sí, home, sí, està bé de preu. Mira, aquestes 3 petitetes, el marciano aquest, el marciano i la nena, 3 euros. El pingüí, no me'n recordo, 1,50. El llibre, 0,50. I aquest i el ciclista, 9 euros. Al final, aquests dos nanos, 9 eurillos. Vale. Ara, deixa'm que acabi de... Aquest, què està passant amb aquest? Saps què ha passat amb aquest? Que això que t'he explicat de l'altar, de tot això, que sí, que no... Aviam, és una peça que m'encanta. Mira, la mà és prènsil, saps? Es pot agafar veus? I el maiot, i el culot, i tot, veus? Veus? Aquest ciclista és un ciclista com la copa d'un pi, no pot ser una altra cosa que no fos ciclista, saps? Hombre, pues resulta que no és un ciclista, que és un windsurfista, que l'he cagat molt, que se m'ha caigut un ídol, que ara, pues no el trauré. Saps per què no el trauré? Perquè la vivència ja la tinc amb mi, saps? Què és bonic? Què no és bonic el que m'ha passat? Que jo creia que era un ciclista tota l'estona m'he fet una pel·lícula que no és una pel·lícula, que és una fantasia animada, saps? Meva, del meu cap, de la cosa aquesta, de les miasmes meves, saps? Pues sí, senyor, va teledirigit això, per més Inri, és un desastre, vale? Però és tan guiri, tan que li fotria una hòstia ara mateix, saps? Que serà un ídol a partir d'ara, jo me'l guardaré, i el ficaré en un lloc preferent que no me'l vegi ma mare. Veus que això un psicoanalista... Ui, ja tindria fet el programa, amb aquest desliz. Diu, de desliz nada, imbècil, que estàs ruc, que has dedicat la teva vida a no res, saps? Bueno, doncs això. I aquesta veu interior també tenia feina, el psicoanalista. Tu, parla tu, o atreveix-te tu a fer com faig jo, que és parlar amb mi mateix. Aviam si t'aguantes un assalt. Tu cauries a la primera, cau tècnic, ja t'ho dic jo. No, cau tècnic, com es digui, aquest et matxacaria. No m'aguantaries un assalt, saps? Perquè si tu anessis a una psicoanalista, no passaries la prova, ja t'ho dic. No, series la ruïna per tu mateixa, no vagis mai tu, no et cal, estàs bé, tranquil·la. Tu estàs fenomenal. Un altre prènsil d'aquests. Doncs aquest és un lluitador que té un nom que és molt conegut, es veu, vale? Però jo el veig una mica... que
que li fa mal un queixal o alguna cosa aquest, saps? No vagis ahí. I pensa, jo la samarreta que Mexican, això m'agrada molt, veus? També sembla una mica ACDC, saps? Ara té aquest puntillo, un altre cop portaré la veu aquesta macarra. Oh, mira l'espina dorsal aquesta, que és una cuca, no? És una cuca, però a la vegada, mira, el pantaló aquest no pot ser més guapo. I després que està molt... Li han fotut massa oli, tu, aquí, perquè tot es mou amb massa... És molt fàcil de moure, ho veus? Aquest, com es diu? El rei Misterio. Aquest és el rei Misterio d'aquesta casa, el Jax 2000, de 2003 és aquest. Què et sembla? Però això no... Veus? És una peça menor, però que em fa gràcia. A mi em fa gràcia aquest nano que està... Venga, que vull lluitar, d'on està que el mataré? Tranquil, Jordi, tranquil, li va dir aquell imbècil, saps? Bueno, doncs aquestes són les compres de... Jo seria el pingüí. De totes les... Jo sóc el pingüí, saps? I aquestes són uns dinosaures que la iaia li va regalar a ma filla uns ous Kinder, un paquetet que venien 3 o 4, 1, 2, 3, 4 ous. I li ha sortit que són monos. Veus? Això ja pren-t'ho com a addenda, saps? Com un afegit, saps? Jo ja estic. I ara marxem, ara tiraré la persiana aquesta que es fa obscur, es fa negre, patapam. Ja ho tinc. Apa! Ha estat bé, ha estat emocionant.